amb una peça que tots els universistes volen dedicar a tota la gent que va patir directa i indirectament els atemptats a Barcelona i a Cambrils. És una peça que tots la tenim al cap, que tots la coneixem perfectament, però amb tantes i tantes versions segurament que aquesta que sentirem avui per primera vegada és impossible que l'haguem memoritzat, que l'haguem viscuda. Per tant, anem a sentir aquella peça de John Lennon ara amb els amics de Toixos i Xestes, dedicat a tota la gent que va patir els atemptats de Cambrils i de Barcelona i Mèxic.